Aquest moment èpic em sembla que ens ve com anillo al dedo per presentar el primer convidat d'aquesta nit. Jordi Cubino, bona nit. Què tal? Bona nit als dos. Benvingut. A BTV, com estàs? Pues molt bé, sí? Molt a gust aquí amb vosaltres. Me n'alegro molt. Això és... jo puc dir que arribo a estar inclús nerviós perquè ets tota una eminència de la indústria discogràfica. No, soc gran. I per això porto molts anys, no que sigui una eminència. Bueno, nosaltres, a part, s'ha de dir que aquí a l'habitació 910 fem un repàs de tot el que passa al món del pop, però la veritat és que parem especial atenció en les ments i les mans i els cervells que hi ha darrere de les cançons que escoltem i que gaudim, mm-hmm. perquè al final la indústria discogràfica no és només les estrelles que tenen el foco a sobre, no? Sí. I avui tenim la sort de tenir-ne un importantíssim a nivell no només nacional, sinó internacional, perquè tu has treballat amb artistes amb noms que s'escriuen amb majúscules. Després parlarem mm-hmm. d'ells, però a mi m'agradaria començar una miqueta per fer una miqueta així de biografia, de biopic, perquè tu has trobat la teva vocació, el teu don, el teu superpoder a l'hora de composar, però no vas començar composant, de fet vas composar inclús cantant, no? A la teva època sí. del Max Mix, com sí. va ser? Sí, bueno, composava les meves cançons, sí? El que passa que a més cantava. Jo vaig començar molt jove, amb 16 anys, a gravar discos. El primer disco va ser als 16 anys, amb els Max Mix, sí, sí. Vale. Vaig estar 2 anys gravant discos, vaig fer 7 o 8 singles, dels quals 5 o 6 van ser número 1 aquí a diversos països, mm-hmm. i així vaig començar el món de la música. Jo tocava amb un grup de rock aquí a Barcelona, que tocava pels sales, feia rock, o sigui, no tenia res a veure amb el que faig. Amb el que faig, no, amb el que feia, llavors, uh-huh. no? Aleshores, bueno, va sortir una idea de que jo escrivia les meves cançons, una companyia que era Max em va trucar, i vaig començar clar, a fer... Clar, era un segell, també. Sí, Max mm-hmm. era el segell que treia els Max Mix. I arrel d'aquí vaig començar, doncs, amb l'Italo Dance d'aquella època, no? Mm-hmm. Sí, sí. Clar, estem parlant de finals dels 80, principis dels 90. 80... Sí, sí, vale, sí. Sí, era quan el sí, so sí. Italo Disco estava molt de moda sí. i abans que arribés a l'Eurodance, no? Correcte. Vale. I llavors, esclar, tu imagino que la teva efervescència creativa doncs, acabava prenent forma d'aquestes mescles, aquests megamics, aquesta mm-hmm. curadoria que fèieu al final també, perquè els recopilatoris eren una feina no només de... Era un recollecting que havia de tenir una cohesió, era una història mm-hmm. també. No? Sí, jo crec que els artistes que estàvem tant nacionals com estrangers, nosaltres fèiem els nostres singles per separat i després els DJs el que feien és enclaustrar-ho, ficar-ho dintre d'un projecte que es deia Max Mixer, en què englobava tot. Vale. Però teníem vida per sobre. A part dels Max Mixer, hi havia la nostra vida a nivell mm-hmm. artístic i a nivell professional. I te n'anaves de gira, inclús. Sí, vaig estar a molts països, al Japó inclús, el Japó va ser número 1. Me'n recordo que el disc va vendre més de 500.000 de discos, el primer que vam fer. I vaig estar bastants mesos allà, inclús vaig estar una temporada vivint allà al Japó, a Tòquio. Que sí. fort. Carai, sí, que sí. fort. I llavors comença, imagino, a prendre forma ja la teva vocació i el teu interior es defineix, no? Uh-huh. I comencen a aparèixer projectassos, perquè s'han de dir projectassos com, per exemple, bandes sonores, no? Adaptacions com la de Dragon Ball, vas fer la... Explica-ho. Sí, bueno, la Dragon Ball... Això va... m'interessa particularment. Tothom diu el mateix. Em fa molta gràcia perquè quan faig a vegades speech i tal, que sí, has produït a Alejandro Sanz, a Pablo Alborán, no sé qui, molta gent molt important, però la gent es fixa en el de Dragon Ball. Bueno, no sé perquè per Alejandro Sanz hi ha més gent que l'ha produït. Sí, sí. Però forma part de la nostra infància, clar. També. Sí, per, també per molta gent. Jo crec que és la banda sonora de molta gent, no? I a vegades, quan ho dic, jo vaig treballar una mica de retruc amb tot això de Dragon Ball i vaig escriure les adaptacions també en castellà i algunes coses en anglès i a més era la veu en castellà per Espanya i Sud-amèrica, cantava jo les versions. I... Sí, però sí. Entenc llavors que la cançó original no... Japonès... Aquesta, en aquest cas no era meva, era d'un grup japonès, vale. Jo el que vaig fer és l'adaptació a nivell de producció i a nivell de lo que era la veu, purament. O sigui, llum, foc, destrucció. Sí. No? Luz, fuego, destrucción. És que... Uau! Això és icònic. Sí, sí. La gallega també la vas fer tu? No! Perquè, per, no, tant no! Perquè també corre per YouTube sí, i és sí, molt divertit sí, d'escoltar. Sí. El món de la televisió sembla que t'abraça, mm-hmm. també fas el Happy World d'Estrella d'Am, no? Sí, això Blue va ser... Blue for You, es deien? Sí, Blue for You. Wow. Vaig començar a fer totes les campanyes d'Estrella d'Am, vaig estar 5 anys fent les músiques. De fet, van ser les primeres que van fer, i com recordo quan li van proposar a la marca Estrella d'Am fer les cançons, nosaltres la nostra proposta era la cançó de l'estiu, i al principi s'ho van mirar una mica, ostres! Perquè prejudici, no? Cançó de l'estiu no, clar, no serà bona. No s'ho imaginaven, i de sota, quan van ser tot número 1, va ser un excitat, es van haver 4 o 5 cançons seguides de 4 anys que van ser número 1, van crear una mica la línia d'Estrella d'Am de les cançons, sí, sí, l'escrivia i produïa. Bueno, i al final, exacte, no et lligat de la mà, vau fer que sí, Estrella d'Am sí. trobés el seu... Sí, i a més, jo crec que vam lligar una cosa molt bona amb l'altra, que és fer èxits musicals a través de
la publicitat, que fins ara no s'havia estirat. Sí, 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 era, en aquell moment era una idea molt innovadora, sí. I venia patrocinada per cervells com el teu, Jordi. Ens hem trobat en les teves playlists del pop imprescindible una cançó favorita també de la criatura d'abans, la Celine Dion. És una de les cançons que canta a la seva residència de Las Vegas. Sí. Aquest Show Must Go On. Cap a on et porta aquesta de Queen? Jo, Queen és el meu grup de referència, i no perquè ara hagin fet el biopic, la pel·lícula, perquè no, jo ja tocava... Sí, perquè ara tothom és de moda, no? Ha despertat un altre cop. Jo el 85 ja tocava cançons seves amb el meu grup, 84-85, amb 14-15 anys jo cantava les cançons de Queen, quan tota aquesta nova generació no coneixia, evidentment, perquè moltes no havien nascut, no? I com que sóc molt fan de Show Must Go On, va ser un punt final, no? La carrera, per mi, el que ha sigut el major cantant de rock de la història, que és el Freddie Mercury, per mi. Bueno, jo diria que per tu, i que és indubtable, que és un, era un personatge... molt especial, sí. Molt especial. Anem a tirar cap enrere, cap a principis dels anys 90, amb Queen. Les criatures pop underground favorites de BTV ha tret àlbum al nova iorquès Love. Albi, t'encanta. California. California? Sí. Vale. Sí, el joveníssim Love, que més aviat coneixíem gràcies a la seva col·laboració amb... va dir Taylor Swift, no, Troye Sivan. Mateixes inicials. Sí. I'm so tight. I amics també, Troye Sivan i Taylor Swift són amics també. Sí, va pujar a un escenari un cop amb ella. Qui no ha pujat a un escenari Taylor Swift? Bueno, tothom pot dir que té el WhatsApp a la Taylor Swift. No, això està claríssim. De fet, el teu WhatsApp, Jordi, m'imagino que deu tenir conversacions obertes de tela marinera. Bueno, tinc molta gent així que per la gent són conegudes. Sí, clar, bueno, a veure, sí. Al final, després del que comentàvem abans de Dragon Ball, els anuncis i tal, t'endinses a la indústria cinematogràfica gràcies a Filmax i comences a composar músiques de pel·lícula. Sí. Això ja és com una altra bombolla que s'obre i que et dona moltíssima feina, moltíssim renom, oi? Sí, la veritat és que sí. Jo sempre he sigut molt cinèfil, sempre m'ha agradat la música per cinema i vaig començar, ara segueixo treballant perquè tinc l'estudi Londres, des de Londres, per molta cinematografia a nivell internacional, sobretot americana, i de les primeres coses que vaig fer vaig treballar inclús amb el Luis Fonsi, no? Que això és divertit d'explicar. Vam fer la primera cançó que vaig treballar amb el Luis va ser una balada per una pel·lícula d'animació feta aquí, però internacional, que inclús va ser número 2 al Billboard americà, la cançó. La del 2004? La que tenia... La Fuerza de mi Corazón. La de Cristina Valeri. Sí, sí, amb el Luis. Com va ser treballar amb algú que 14 anys més tard estaria a punt de convertir-se en un dels artistes més importants del món sencer? Sí, home, el Luis ja era molt important als Estats Units, perquè ell és de Puerto Rico, i era molt important, sobretot a Centroamèrica, era molt potent allà, no tant aquí. Havia funcionat, però no tant, no? I la veritat és que la història, si vos te l'explico, l'anècdota va ser molt graciosa d'aquesta cançó. Aquesta cançó la tenia de cantar un altre cantant, que es deia Cristian Castro, se l'havia convocat aquí a Barcelona per cantar-la, i no es va presentar el dia de l'estudi. Oh. Sí, un divendres no es va presentar. Ai, què faria el dijous a la nit? Això és el que va passar. Va desaparèixer durant 3 dies. I resulta que bueno, em vaig quedar així, ostres, jo tenia de presentar la cançó als 12 dies, i em va trucar la meva editorial, en aquell moment era BMG Ariola, i em va dir, escolta'm, la possibilitat que tenim és enviar-la a Miami a un cantant que ara està funcionant molt en allà, que és un Luis Fonsi. Sí. I a les 3 del matí em va trucar el Luis al meu mòbil i em va dir, mira, soy Luis Fonsi, me encanta la canción, puedes venir el lunes a grabarla a Miami, un miércoles, no me recordo. I li vaig dir, sí, vaig agafar un avió, vaig gravar la cançó i bueno, d'aquí va ser un dels seus singles del proper disc. Anava només per la pel·lícula i al final va acabar sent el primer single del seu disc. Que guai, perquè sí. tu tens aquest olfacte de veure en algun artista... O recordes algun cas que tu veies i dius, és que aquest, això, està clar que ho petarà? Jo vaig tenir-ho clar amb el David Bisbal. Me recordo la primera vegada que vaig conèixer el David, que va ser a l'Acadèmia, Operación Triunfo, em van dir que havia d'escriure una cançó per algun dels integrants de l'Acadèmia. Jo, quan vaig veure la gent, vaig dir, quiero de los Rizos. Ho tenia claríssim. Què et va despertar? Aquelles cançons que s'havien d'enviar o concursar per Eurovisión. Sí, no, va començar així. En aquell moment. Sí. Sí, que li van assignar una a cada un, sí. És veritat. I ell va ser Corazón Latino. Jo li vaig escriure Corazón Latino i al final el primer àlbum seu es diu Corazón Latino i va ser un hit. Hem venut ja 4 milions de discos d'aquesta cançó. O sigui, a tot el món. Que està bé, no per mi, sinó pel fet de tot el que portava envoltant l'artista i per l'artista en si, que el seu mèrit té. Sí, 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 no, al final hi ha una part també d'ull, d'olfacte, no? Inclús, després a mi m'agradaria saber com és el moment aquest en el que, tirant una miqueta més enrere, com en el que fas aquesta, que distopies i separes i dius, realment el que se'm donarà bé és crear pels altres.
Jo va haver un moment en la meva carrera en què vaig acabar els 4 anys que estava cantant, que parlàvem de l'època dels Nanotxics fa molts anys, i vaig dir, jo el que vull és treballar pels altres. M'agrada escriure, jo sóc compositor i productor, bàsicament, i el que m'agrada és estar on estic. El meu hàbitat és l'estudi de gravació, que és on estic. I vas aquí, trobar com la comoditat del teu... Vas sentir-te un ermitanyo còmodo i vas dir, això és el que m'agrada. Okay. I després les coses han anat venint pues, mica en mica, no? Tots els grans artistes han vingut de l'experiència d'un o un altre, ha sigut una feina de molts anys, no ha sigut una feina ni de 2, ni de 3, ni de 4 anys. Està claríssim. A part, és un paper que reivindiquem sovint aquí a l'Habitació 910 de BTV, aquest paper de productors i compositors que estan darrere de vegades hits més potents o menys potents, però que al final són moltes hores, estrujar-te el cervell, tenir pues, aquest ull, aquest olfacte, aquesta oïda per trobar la melodia, la lletra, i és cert que potser en els últims, no 10, però 6-5 anys s'han visibilitzat una miqueta més, no? Aquests productors o compositors i compositores que estaven més en la sombra comencen a, bueno, o directament a emprendre carreres pròpies. Sí, sí. Tenim el cas de Julia Michaels, que parlem molt d'ella, que ha treballat per Selena Gomez i de més, i Justin Bieber, i al final ha emprès la carrera d'ella sola. Bueno, després, en l'escena trap, per exemple, a l'hora de titular les cançons sempre posen, no? Sempre remarquen qui ha produït. És que saps què està passant últimament? Està donant el mèrit que es mereix a... Perquè també ja forma molta més part, és a dir, quan nosaltres escrivíem tradicional, o quan escric jo tradicional més les cançons, no sé, quan he treballat amb artistes grans, internacionals, és una cosa, i per exemple el fenomen del trap i del reggaeton s'escriu sobre la base en el mateix moment, no? O sigui, no és una composició primer en piano que després s'arregla estàndard, sinó que el productor... Hi ha el beat, clar, no? Sí, el productor està molt implicat en la composició. És com part de l'artista, no? Sí. Aleshores, clar, el trap sobretot i el reggaeton, que és d'on neix tota aquesta banda urbana, va molt lligat, per això tanta importància se li estan donant als productors. Quan treballen ara fa poc vaig gravar la Lola Índigo, recordo, i és el mateix, el seu rotllo és aquest, treballes molt a l'estudi, no és el mateix gravar amb la Lola Índigo que últimament que he fet poder la Vanessa Martín o fa, no fa massa també l'Algorand. És diferent el sistema de treball. Llavors tot això implica que el productor tingui molta més importància dintre del treball final. I que hi hagi una connexió amb l'artista que posarà la veu totalment directa, que no sigui una cosa que envies per Dropbox i tal, sinó que hi hagi aquell moment de maig i de màgia i de composició i d'idees, se m'acudeix això, a tu això... Exacte. És el que imagino que en algun moment, no sé si sempre, li passaria a aquest bailet que estem escoltant, en David Guetta, no hi ha dubte que és un dels productors de música de ball més importants dels últims 20 anys, o almenys 10-15, que ha sabut també trobar aquelles companyies, aquelles veus amb les que ajuntar-se, i amb Sia realment la connexió va ser directa, i és una de les cançons que ens hem trobat a les playlists del Jordi Cubino, aquest Titanium. Un subidon d'aquells que fa fins i tot llàstima haver de baixar el Titanium de David Guetta dins de les playlists del Jordi Cubino. Com dèiem, estem en un moment, l'actualitat creativa, no només musical, de molta mescla, pocs prejudicis, i hi ha aquests gèneres, no? El reggaeton i el trap, que estan petant-ho. A mi m'agradaria preguntar-te especialment pel reggaeton. Trobem com uns patrons molt similars, no? Que sembla que funcionen per lo simple que són. No? És aquesta l'explicació, que són tan simples que per això enganxen? A vegades sí, a vegades no. El reggaeton és una música que es fa molta part gent que no són músics en si, sinó que treballen sobre patrons, no? I sempre són els 4 acords. La majoria, el 70% de les cançons de reggaeton tenen els mateixos 4 acords, eh? Sí, és que al final, i a part, que funcionen moltíssim, sí, i ho pots comprovar anant a la secció de tendències dels vídeos més virals del moment a YouTube. La majoria són videoclips de reggaeton, i la majoria tenen aquesta base del xum, ta-xum, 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 ta-xum. És això, no? I després el la menor fa dos tons, no? Ha traduït, evidentment, a diversos tons. Quina explicació té això, Jordi? Bueno, té una explicació de que és una moda, evidentment, que ja dura bastant temps. Crec que hi ha un component molt de red social, que influeix molt, un component molt d'imatge i un component de posicionament de la joventut davant de les coses. De connexió amb el target, oi? Correcte, connecta molt amb el que és el carrer. Aleshores, a mi gent que el fa de menys o de menys, jo no he fet de menys ni de menys el reggaeton. El reggaeton hi ha grans cançons i cançons molt dolentes, com a totes les estils de música. Com a tots els estils de música, exacte. Inclús música clàssica dolenta n'hi ha, també. Evidentment, n'hi ha molta. Molt bona i molt dolenta. Estem escoltant una col·laboració d'aquesta era, m'agrada molt també la que estem vivint, d'aquests matchs, no? Aquestes ajuntamentes d'estils que no haguessis dit mai. Estem escoltant el nou single de Pablo Alborán amb Eva Max, es diu Tabú. Has treballat amb ell, no? Sí, dues vegades amb el Pablo. Has treballat amb una sèrie d'artistes
no novells, però que porten una miqueta, doncs, de les noves generacions, com ell, l'Álvaro Soler, Laura sí. Mateo, Alexandra Stan, mm-hmm. Ina, que ens encanta, aquí a... Sí, la Ina, La Ina, a més, té... viu molt per Barcelona. Sí? Sí. Té un, si l'enganxem. Té un pis, bueno, a través de la seva parella, que està a prop de Ronda Universitat. Ostres. O sigui, que ja està bastant aquí a Barcelona. Barcelona. No sé si últimament, però sí, està molt, molt pues sovint. Crec que la convidarem perquè el Mort d'en Friends el tenim ratlladíssim, aquí ens encanta, no podem parar de recordar-lo. I l'Alexandra, també. L'Alexandra Stan és super enamorada de Barcelona. Sí. O sigui, a mi em truca que sempre em diu, Jordi, vamos, que organiza'm algo, que són molt enamorades de Barcelona, elles dues. Va bé saber-ho. I després també, doncs, amb ja gent que podrien tenir la majoria una estrella al Passeig de la Fama, com la Mònica Naranjo, la Laura Pausini, la Kate Ryan. Has treballat amb Toni Braxton, inclús. Sí. Has estat a l'estudi amb ella? No, no vam estar a l'estudi. Vale. Ella va gravar les veus a Estats Units. De... Atlanta, no? Sí, és ella. Sí, aleshores era un duet entre el Divo, que jo sí que amb ells he treballat bastant, i la Toni Braxton. Sí, aleshores jo vaig fer tot el que era la cançó, escriure la part de la cançó, part dels arranjaments, i es va fer a les veus seves allà, i el Divo jo vaig gravar, per exemple, aquí, a Barcelona, el Carlos, que és el solista, i l'altra part es va gravar a Anglaterra. Sí, sí. Carai. I algun artista d'aquests que t'enamoressis creativament d'ells a l'hora d'ajuntar-te a l'estudi, que ens puguis explicar? Molts. Jo crec que, aviam, cadascú té la seva faceta. M'enamora, per exemple, el talent i la personalitat i la humanitat d'Alejandro Sanz, de Pablo Alborán, per exemple. Uh-huh. M'agrada el talent, sobretot a les noves generacions. Estic sorprenent molt amb les noves generacions, no? Ara, últimament, Índia Martínez, m'ha encantat. Vam fer una cosa fa 2 anys molt interessant amb ella. I Lola Índigo l'altre dia em va sorprendre molt. No havia treballat amb ella i la veritat és que em va sorprendre moltíssim. Bé, potent. Va agafar un projecte molt interessant i el 2019 ha sigut agitat, em sembla que li pinta un 2020 bastant heavy. I després d'aquests, molt, les Blaques Sagrades, que he treballat des de Rafaela, Vanessa Martín, hi ha molta gent. Vanessa, per exemple, fa poc hem treballat junts i a l'estudi li vaig dir, m'encanta com ho escriu aquesta noia, perquè el seu estil està pujant i farà un subidón, jo crec que molt important, no? Després el tema com Álvaro Soler, no? Que Álvaro és un noi que més era veí meu de Sant Cugat i que, mira, se'n va anar a Alemanya, li va sonar la campana amb Jennifer López. Se'l veia timidet i, escolta, al final s'ha soltat la manera... Però és un bon compositor i un molt bon artista, sí, sincerament, Jo que he treballat amb ell a l'estudi, gran cantant, molt bon tio, perquè és molt, molt afable, però és un gran artista. I a Regne Unit s'han tornat bojos amb ell, és molt fort, Com a vegades no diries mai que un mercat fa com clic amb un artista i li dona... La vida és així, jo crec que mai saps per on han de sortir les coses. Vull dir, ell em deia, una frase que em parada molt, em va dir, mira, Jordi, jo me fui a dormir un dia amb la cançó, amb el mismo sol, amb 1 milió de views, i el dia següent em vaig aixecar amb 54 milions, degut al duet que va fer amb la Jennifer López. I de sobte vaig ser famós. Però és encantador que seguissi sent així. Gran cantant. Sí, sí, sí. Déu-n'hi-do. Escolta, Jordi, moltíssimes gràcies per haver vingut a BTV. Ha sigut un plaer. Avui me'n vaig a dormir empapadíssim d'aquesta sabidoria que ens has transmès. De veritat, una miqueta de l'experiència. És inspirador. I ens acomiadem. S'està acabant l'any, però també s'està acabant la dècada. A mi m'agradaria que diguessis algun... artista o hit que aquesta dècada diguis, pum. Han passat moltes coses en aquests 10 anys, però hem tingut el rising de Katy Perry, Lady Gaga... Algú que en el futur té molt que dir. Mira, et diré dos noms, dos internacionals, un d'aquí i un de fora. Billie Eilish, segur. Sens dubte. Bravo. I Rosalía. Sí. Sense cap dubte, aquests dos. Jo crec que sí, n'hi ha més gent, però jo a nivell... I no he treballat amb cap dels dos, he treballat amb molta gent, però amb elles no. Jo crec que les línies que ha marcat Billie Eilish en el seu estil i Rosalía poden fer molt fort, tant a nivell d'imatge com de cançó. Sí, i de missatge, no? Comentàvem fa escassos programes el fenomen Billie Eilish amb una col·laboradora nostra, la Lu Vargas, i al final és esperançador que en una indústria on sempre... la creativa, el cine i la música, on han estat sempre, pues, on la imatge tot ha sigut tan important, no? El look, les tetes que tinguis, l'alta que siguis, al final arriben cantants que demostren que el missatge que comparteixen amb la seva audiència és tan important com l'obra, no? I Billie Eilish ho ha demostrat. I perquè la gent s'identifica amb elles. La gent vol coses de veritat i la gent s'identifica. Jo porto, per acabar, 30 anys en la indústria produint a gent. Si entreu a la meva web jordicomino.com ho veieu. L'hem visitat. I sempre acabem amb el mateix. Els artistes en el que la gent se'ls fa seus. I això és el que fa triomfar l'art. I això és l'única veritat que existeix. Però és guai que els referents, com abans eren uns altres, ara siguin els de gent que pica pedra, com la Rosalía, que no es rendeix, pumba, fins que al final ho aconsegueixo. I a sobre us dono després un bofet a la cara fent platino en català. Vull dir que és inspirador, no? Que haguéssim viscut una miqueta aquest canvi de paradigma inspirador, dels role models. Respectable, perdó, i admirable. Totalment. Jo és la meva opinió. Totalment. Ens acomiadem del Jordi Gubino amb aquesta xum que comentàvem abans del reggaeton. Que Omar Montes ha fet servir per fer la seva primera col·laboració amb Bad Gyal i que li ha anat superbé a ella.
nosaltres ho celebrem. Moltes gràcies, Jordi. Gràcies a vosaltres, és un plaer. A ballar.